Vinaròs, el Baix Maestrat viu enguany el carnaval més divers i reivindicatiu. Algunes comparses no tindran reina, sinó reis. Elles i ells llançaran missatges de solidaritat o integració en la gala on d'ací uns dies desvelaran els seus tratges. El Carnaval de Vinaròs tindrà enguany uns nous protagonistes. 4 xics compartiran el tro amb les reines. Cada canvi costa, però jo trobo que per a la igualtat i per a tot, aquestes coses ajuden molt. Un somni que Javier perseguia amb fermesa. Me'n germanes van ser les dos i jo sempre tenia aquell cuquet. Que espera ser el rei de la festa. Hasta que no la vius, no ho saps. Kerton, a més, és el primer participant de color. No soy de Vinaròs y me han recibido muy bien y voy a participar de su fiesta magna. Desfilaran amb dissenys espectaculars que cada any sorprenen per la seva originalitat, tots amb un missatge o història al darrere, com el d'Ainoa. Tots tenim dret a lluir-nos, a que ens veiguen. Perquè amb curves les reines també donen la talla. La mare de Jonathan, afectat per una malaltia rara que va mobilitzar tot el país, conscienciarà sobre la importància de la donació de medul·la òssia. Solidaritat en un carnaval que apassionava el menut. I tot en una gala repleta de color, ball i música. Reproduir un ball de màscares dins de l'interior d'un palau de Venècia. Que podran veure així en la televisió d'Apunt.